Els dies 22 i 23 d'agost es va celebrar el Pitch and Pat d'Orveld, a Holanda, el segon European Stroke Play Championship, el campionat d'Europa individual que es juga cada 4 anys. La competició jugada en el marc de la European Pitch and Pat Association hi participaven jugadors d'Irlanda, Holanda, Regne Unit, Noruega, Galícia, França, País Basc i Catalunya. Aquest cap de setmana hem disputat aquí a Holanda el Campionat d'Europa de Pitch and Pat, que és la prova més important d'enguany del Pitch and Pat internacional. Té una cadència de cada 4 anys, ara feia 4 anys que no celebrava el Campionat d'Europa individual. L'última vegada el campió va ser el senyor Ian Farrelly, d'Irlanda. Els jugadors que han anat a representar Catalunya a aquesta edició, aquí al Pitch and Pat d'Orvelte, s'han trobat un camp un xic diferent del que estem acostumats nosaltres a jugar a Catalunya. A Catalunya la nostra forma de jugar, el nostre swing, és un swing una mica més planer, la bola no surt amb tanta alçada com té que sortir aquí a Holanda, per passar els obstacles que hi ha i també per aturar la bola green, i això ha estat un hàndicap pels nostres jugadors. Els jugadors catalans arribaven dies abans del torneig per entrenar al camp, que al ser una competició internacional es jugava sota mides EPA. El camp d'estil irlandès tenia uns greens molt petits, ràpids i durs, i les distàncies oscil·laven entre els 33 i els 68 metres, cosa que complicava el bon joc dels catalans més acostumats a mides més llargues i greens més amplis. Aquí és molt diferent perquè les distàncies són molt més curtes i alhora és molt més complicat frenar la bola. A part, els greens els han deixat molt durs i fer greens era complicat i aleshores havia de jugar molt amb el xip i el pal. El participar a la selecció catalana de Pitch and Pat és un orgull perquè pots jugar amb els millors de Catalunya i representar el teu país a l'esport que a tu t'agrada és el millor que pot passar. Sempre hi ha hagut molt bons jugadors. L'única diferència que hi ha és que quan juguem aquí a Catalunya tenim moltes més possibilitats de guanyar, com s'ha vist sempre que s'ha guanyat. En canvi, quan anem a Irlanda o Holanda ens és molt difícil competir en aquell camp, perquè és totalment diferent, és quasi un altre esport, és una altra manera de jugar. La competició era de 3 voltes, 2 dissabte i l'última el diumenge. Finalitzada la segona volta, hi havia un empat entre el primer lloc de la classificació, entre Rolf Kahn i Liam O'Donovan, amb un resultat acumulat de 15 cops sota par. Directament el seguia John Cahill, amb 14 cops sota par. Pel que fa als catalans, els millors classificats eren en Fidel Soler, en Sergi Arissa i l'Ivan Pons Domènech, que mantenien un acumulat d'1 cop sota par.
L'última volta del diumenge es va caracteritzar per un fort vent que encara complicava molt més el joc. Les sortides es feien per ordre invers de la classificació, de tal manera que els líders sortien a l'últim partit. A falta de 5 forats, semblava que s'enduria el campionat John Cahill, que anava 4 cops sota part de la volta. En el mateix partit hi havia l'irlandès Liam O'Donovan, que anava un cop sobre part, i va capgirar la classificació acabant amb 5 birdies en els últims 5 forats, adjudicant-se així el triomf. D'aquesta manera quedava primer classificat Liam O'Donovan, amb un acumulat de 19 cops sota par, seguit per John Cahill, amb 18 cops sota par, i el tercer classificat era John Krangle, amb 17 cops sota par, tots 3 jugadors irlandesos. El millor català a la classificació general va ser Javier Gamero, amb un resultat acumulat de 2 cops sota par i ocupant la posició 23. La classificació femenina la va guanyar Esther de Siehoff, seguida de la catalana Marta Ferrés, i en tercer lloc la també holandesa Susan Bosch, i la categoria juvenil la va guanyar Michelle Van Gil, seguit dels catalans Ivan Pons-Domènech, que va aconseguir el segon lloc, i la Carla Puig, que quedava en tercera posició. A nivell d'Europa, el pitch and putt està en un moment, diria que brillant. Brillant perquè Irlanda continua a la seva línia, igual que Catalunya. Som les potències en aquests moments, no solament europees, sinó mundials, de pitch and putt. Però tenim un fenomen que a Holanda s'estan produint canvis. Ha hagut un canvi important, ha hagut un canvi amb el tema de la direcció de l'organització del pitch and putt. Van tindre uns problemes econòmics, la persona que ho portava com si fos un negoci, i ho ha deixat en mans dels propietaris de camps i dels jugadors, en el qual s'ha donat un impàs bonic perquè el pitch and putt se desenvolupi esportivament.